El PSC, que aquest dijous ha visitat les obres, treu pit de la inversió del govern central, la més important que està executant ara el Ministeri de Foment. Asseguren que si s'ha d'invertir més, el govern ho farà en ser aquest un projecte prioritari. El problema fonamental que s'han trobat ha sigut més de pissarres que d'argiles fins a aquest moment. Inclús hi ha hagut que suplementar el cost que hi havia. I crec recordar que arriba als, no sé si eren els 18 milions més del que en principi s'havia previst. Però aquest és un objectiu fonamental, acabar la 27, i per tant, si el govern, el Ministeri de Transports, ha d'augmentar la partida, ho farà. Els pressupostos de l'Estat del 2021 preveuen una inversió de 24 milions d'euros en les obres de l'A27 i 100.000 euros més per redactar el projecte de construcció de l'enllaç de l'autovia 27 amb l'autopista AP2. Asseguren que les obres van a bon ritme i que es podrien acabar abans del que estava previst, tot i no voler dir una data concreta.